tenir les portes obertes i em va cridar molt l'atenció el nou pla d'estudis, que fos poca gent, llavors fos molt pròxim tot, que tingués proximitat amb l'Hospital del Mar i, a més, la possibilitat de fer Erasmus fàcilment, que jo pensava que Medicina no podria fer-lo i això em va cridar molt l'atenció. Des del que era petit sempre veia el Polònia i sempre m'han agradat molt els polítics. Més endavant, també per el meu pare, que és economista i m'explicava molt d'economia, i sempre tenia aquesta pregunta de per què passen les coses. He escollit Pompeu perquè crec que és una universitat amb prestigi que em pot donar sortides i crec que el que vull estudiar és una cosa que m'agrada i que en un futur em servirà per les sortides que tinc. Molt bé, amb molta il·lusió i amb moltes ganes de venir aquí a la gran ciutat i aprendre moltíssim i desenvolupar-me com a persona i com a professional, també. Al final vaig veure les assignatures de Biologia Humana de la Pompeu, em va agradar moltíssim i vaig dir, aquí és. He escollit la Pompeu Fabra perquè és una universitat molt prestigiosa, tothom ho diu i tothom que ha sortit d'aquesta universitat doncs, diu que val la pena tant l'experiència universitària com el que s'aprèn acadèmicament, i també doncs, perquè sé que, o sigui, fent aquesta carrera podré tenir unas sortidas muy buenas. Espero muchas cosas. Me fascina mucho que este día uno no sea médico y no tenga ni idea, pero luego en el último día de sexto año pueda considerarme un médico ya bien formado. Y pues me fascina mucho la idea de formarme como médico y de aprender cada día. Vaig caure en que el que realment m'agradava era comunicar, explicar, divulgar. I per això he pensat doncs, que la millor opció és venir a fer periodisme. Jo m'espero, o sigui, sobretot, aprendre's. Primer de tot, aprendre. O sigui, vinc a la universitat a aprendre, però després si m'ho puc prendre doncs, bé, si les classes poden ser divertides, si puc passar bé després de festa, conèixer gent i tal, doncs són com extras, així que val bé. Les meves expectatives sobre aquesta universitat és, com he dit, continuar amb aquesta experiència, una mica conèixer gent i tenir molts aprenentatges en àmbit tant social com acadèmic i viure una mica l'experiència universitària. Jo estic motivat per aprendre, sobretot del meu àmbit, i és això, a part de poder congeniar, diguem-ne, aquesta vida universitària, diguem-ne, de tot el que és festa, de socialitzar, estar amics, conèixer gent nova, doncs poder sobretot aprendre i profunditzar en el tema software, hardware i el que és la informàtica i telecomunicacions, en un cas en concret. Des de petita m'interessaven moltíssim els idiomes i sempre he sentit molta curiositat i a més que, bueno, doncs donaven l'oportunitat d'aprendre llengua de signes, que ha sigut una llengua que sempre m'ha interessat i aleshores doncs, he vingut. He escogido la Pompeu Fabra porque me parece la más innovadora. Tiene muchísimos distintos campus y me llamaba mucho la atención la cantidad de alumnos internacionales y que me podía sentir más acogida. Vaig escollir jo Global Studies aquí a la Pompeu perquè és una de les carreres que més internacionals semblaven. Toca diferents temes, o sigui, economia, política, dret, i això em semblava molt interessant. I a part també perquè és en anglès i m'agradaria perfeccionar l'anglès i altres idiomes. Abans com fer vídeos, edició, era com un hobby, però ara m'agradaria fer-ho com més professionalment i espero pues, adquirir aquest aprenentatge. Hasta ahora he visto gente que viene de México, catalanes, gente que habla solamente inglés, entonces es muy intercultural. Y evidentemente también por el centro de la carrera de lo que es actualidad, los temas de debate, parece una carrera que es fundamental para los años que vienen en el mundo, ¿no? He escollit la Pompeu perquè tots els meus cosins i germans van venir aquí, el meu germà gran va fer economia a la Pompeu fa 9 anys i ell té un bon record de la universitat. Vaig anar mirant diferents universitats i em va agradar molt tant l'oferta d'Erasmus i d'estudiar fora com optatives relacionades també amb l'art, que és una cosa que m'agrada molt i per això em vaig decantar per aquesta. Doncs espero d'aquesta etapa passar-m'ho molt bé, estudiar i acabar tenint un bon coneixement d'economia. Sempre m'ha encantat l'art en totes les seves formes. Jo sóc músic i en tots els meus projectes sempre he volgut connectar la part musical amb l'audiovisual. Llavors tenia aquestes dues vessants i al final vaig acabar fent
aquí a audiovisuals perquè m'encanta el món del cinema i tot el que tinc a veure amb l'audiovisual. La biblioteca, per una part, perquè m'ha semblat molt xula, no? L'edifici per fora i també per dins les instal·lacions, i també tot el sistema de préstecs i les instal·lacions del plató i tot això m'ha semblat molt, molt interessant. I sempre, de sempre, tota la vida m'han encantat els idiomes i és una manera també d'enriquir-me a mi personalment i de poder arribar a reconèixer la gran majoria d'idiomes o tot el que pugui. Crec que la Pompeu ha fet molt bé això de fer aquesta setmana de benvinguda, d'ajudar a la nova gent, els del primer any, en començar amb bon peu. No sabia si acabaria de trobar amb qui entendre'm, però ara ja ens hem assut aquí 4 o 5 i superbé. Jo la benvinguda ho vaig trobar molt bona idea perquè, bueno, doncs és això, no comences el primer dia de classe i et dona l'oportunitat de conèixer els teus companys, una mica els professors i sobretot les instal·lacions, perquè arribar a un lloc nou de primeres és molt complicat sempre. A mi em feia una mica de cosa el fet d'una universitat nova, no conec absolutament res, doncs que te faci una benvinguda, t'ensenyin com és tot plegat i t'expliquin una mica com anirà tot. T'ajuda a començar amb més confiança i bon peu. A mi em genera molta tranquil·litat que hagin organitzat això.